Yo vaig començar a dibuixar primer per imitar la meva mare, no? Que ella dibuixava. I em preocupava tant fer-ho bé o que s'assemblés al que jo feia amb el que estava veient, que tenia un traç pues, bastant insegur i repassava 50 vegades la mateixa línia. I la meva mare em va dir, prova de dibuixar sense mirar. I vaig començar a dibuixar sense mirar el paper. I al final semblaven com retrats, més que de la fesonomia, eren com retrats emocionals d'aquella persona. I descobries, no?, com hi havia dues parts, dos persones dintre d'una sola mateixa. Si anaves tapant mitja cara, o de tu mateixa, si ho fas davant del mirall, descobreixes a través de la mirada que hi ha dues persones diferents intentant conviure, no? Pot ser que estiguin en harmonia o pot ser que estiguin en desequilibri. I a través d'aquests dibuixos, sense mirar, sobretot, surt aquesta essència, o jo almenys la veig així. I ha acabat sent ben bé terapèutic, per mi i també pels altres, perquè ja, un cop m'he avorrit de mi mateixa, he passat el meu mal de cap a la resta de la gent i faig bastants retrats. Bàsicament només dibuixo cares i sempre en busca d'aquest equilibri o desequilibri entre aquests dos éssers que estan allà convivint. Els meus pares han mort fa... Bueno, la meva mare ha mort fa 6 mesos, el meu pare fa 3 anys. I, d'altra banda, hem passat diverses èpoques als hospitals, no? O per pares o per avis, o per la meva germana, que també alguna època ha estat delicada. I veient com gent al dematí estava molt dèbil, perquè havien tingut una gran pèrdua de sang per el cas que fos, els hi donaven sang i al cap de 2 hores semblaven una altra persona, no? O sigui que els hi va la vida. I que és algo tan senzill per mi poder-ho fer i he vist el resultat directe, no?, amb una persona. No sé. ¿Qué es la sangre para mí? Ahora, la sangre más que nada es la vida. Estoy aquí vivo hablando. Toda la sangre que he utilizado fue equivalente a 23 donantes, porque, bueno, he perdido toda la sangre con lo que pasó. Se pierde mucha sangre, yo he perdido toda la sangre. Y me han puesto una nueva. O sea, hemos bromeado de cómo puede ser. Imaginado también, no solo de broma, pero en serio hemos imaginado de cómo podría ser la sangre de la gente, de las personas que me han donado. ¿Cómo puede ser? ¿Altos, bajos? ¿De qué país? ¿Qué hábitos tiene? ¿Qué tipo de música le gusta? ¿O qué idiomas hablan? Que no todos igual. Mis amigos que han donado británicos, han donado brasileños, han donado españoles, catalanes. Entonces, es una diversidad de sangre. Igual, lo que tengo ahora es una sangre del mundo, ¿no? Puede ser. Jo des d'aquí vull convidar a tothom que vulgui donar el líquid de l'alegria perquè el doni. Per què? Perquè així tindrem tots alegria. Jo, des que vaig provar-ho, sóc així. I claro, és meravellós. I tot el meu germà, quan han provat, també. Així que jo des d'aquí ho dic això, que aneu a donar líquid de l'alegria i, sisplau, abans de res, sobretot, no oblideu mai